la Gresca disfrutant del seu tomàquet. M'encanta poder demostrar que quan el gos està menjant, la gossa en aquest cas, podem posar la mà en el seu cazo i que no reclami el menjar i no ens mossegui, senyal de que és una gossa que està ben educada i que no reclama i que el menjar és nostre i li estem cedint. Jo puc posar aquí la mà i ara jo reclamo. És el meu tomàquet i ara la torno a deixar. Li encanta el tomàquet. Gresca? Gresca? Ei! Psst! Psst! Seu! Seu! Molt bé. Ara. Ja! Això és el que hi ha de tomàquet. Realment m'encanta. És una barbaritat. Té, en el teu cazo.